Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. But I still wake up, I still see your gospel. Lord, I'm still not sure what I stand for. Oh, what do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore. Found a martyr in my bed tonight. Stops my bones from wandering. Just who I am, who I am, who I am. No sé, seria important que a les 10 quedéssim tots allà a la platja. Ahir vam fer el pas amb la càmera i va tot bé. Vale? O sigui, arribem de sobres a tot arreu. Vale? Hi ha unes modificacions al gimnàs, però quan estiguem allà i fem una reunió al gimnàs ja ho parlem amb tots. Sí, vais juntos, pero tenéis, o sea, también al ser más pequeños, pues Cabeza de fuera. sí, intenteu col·locar-vos, com més gent es vegi la gana, millor. Intenteu col·locar-vos com un llarg de la vela, serà difícil. Uns complicats per quantitat de gent, que és el huevos, aquest que diu Jordi, el d'aquí, vale? Que ha de fer 0, i després hi ha una cosa molt important, en el gimnàs sobretot. Si hi ha gent per darrere nostra, de la càmera i meu, que tothom estigui darrere meu. Perquè és que nosaltres ahir vam estar mirant quan entres dintre del mirall i quan no entres dintre del mirall. Perquè tots són miralls. Llavors amb això vigilem també el punt aquest. No, i hi ha l'Adri, la Núria i l'Andy i la Júlia. Doncs aquí fem el canvi, on hi hagi el canvi, que aquí estic preparat a l'Andy i la Júlia, i llavors que vinguin cap aquí. I aquí l'acompanya. Pam, pam, y aquí es puede cambiar. Julia primero, después Andy y después el seguimiento. Tú te haces todo este trozo, Juan. Aquí no hay nadie. Aquí seguimos, aquí están ya los vuestros, Carlos. Ahí ya están los nuestros. ¿Vale? Yo me quedo a la puerta. Sí. Y hasta aquí, ¿vale? Y tú aquí te vas. Y la Carlota Sí, jo crec que heu de començar a passar mentre va la càmera. Llavors el temps de que la càmera entri cap... Cuando Juanmi lo reclama hacia aquí, que nos reclamas hacia ese lado, llavors hem d'anar cap allà. En aquell moment hem d'anar cap allà nosaltres. Y la Ana por detrás. Los tuyos tienen que estar... Pero desde las piedras, desde las piedrecitas, desde la entrada de donde están las piedrecitas hasta el final del todo. Sí. Pero ahí no llenamos los niños, todo ese pasillo. Entre tú y tú. Lo que no hace falta es que estén todos juntos. Ya, No hace falta que estén todos como estaban ahí en el... Aquí fa falta que us hi cap allà. Aquí, es queden aquí, llavors aquí el guai seria que aquí, o els que s'estaven tirant, estiguessin barraders. que estaban a mitad de dins i fora. Sí, però és que els seus també, els seus estan meitat a dins i els altres estan a la part del final, a la part aquesta del final. És en el punt aquest, a la meitat, esteu mesclats. És més fàcil ficar tots els meus junts en un lloc i de l'aigua i passi fora. Però ja està. O sea, el punto de estrés máximo es que tienen que entrar casi 70 niños desde la palmera hasta la grada. Contar con la gente. No por cada... La grada seguimos esa parte. No por cada ventana. Por cada puerta. Lo que es importante, Carlos, es que con el Walkie marcaremos el inicio y el final. Solo el final. Es importante, vale, volvemos a la primera. Well, some nights I wish that this all would end, 'cause I could use some friends for a change. And some nights I'm scared you'll forget me again, but some nights I always win. But I still wake up, I still see your ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for.
it out for this. I miss my mom and dad for this. No, when I see stars, when I see stars, that's all they are. When I hear songs, they sound like the swans. So come on, well, those you guys, daddy's on 5 minutes in and I'm bored again. 10 years of this, I'm not sure if anybody understands. This one is not for the folks at home. Sorry to leave, mama had to go. Who the fuck wants to die alone? All dried up in the desert sun. My heart is breaking for my sister and the comments she called off. And then I look into my nephew's eyes. Man, you wouldn't believe the most amazing things they can come from some terrible night.
una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més